Gràcies, senyor síndic. Sotmetem, doncs, avui el projecte de llei qualificada de seguretat ciutadana. Com veníem de sentir, i com diu l'exposició de motius del mateix text, aquest persegueix modernitzar i unificar la normativa en vigor fins a la data en relació a la preservació de l'ordre públic i alhora regular aquelles circumstàncies que poden afectar la seguretat pública i que fins ara no ho estaven, com l'exercici de manifestacions, la videovigilància, les actuacions policials de manteniment de seguretat ciutadana. Compartim l'objectiu d'aquesta llei. Creiem que és necessària una regulació moderna de la seguretat pública que permeti l'exercici de drets i llibertats fonamentals dels nostres ciutadans, vetllant, però, que això no comprometi la seguretat dels mateixos. Ara bé, no podem compartir el fons del text i les normes que s'imposen. Hem debatut anteriorment de la qüestió de, al nostre parer, poca efectivitat de les mesures sancionadores que s'imposen als menors d'edat que consumeixin alcohol i drogues en vies públiques. S'ha generat controvèrsia en relació a les instal·lacions privades de sistemes de seguretat i videovigilància que, a parer nostre, no han quedat del tot regulades. I, finalment, no compartim la regulació del dret de manifestacions, que creiem que més que una regulació d'aquest dret estableix un no dret. Pensem que els requisits per convocar una manifestació són molt farragosos i suposen una responsabilització de les organitzacions tal que ens sembla que a la pràctica impossibiliten l'exercici del dret de manifestacions constitucionalment reconegut. El treball en comissió ha estat certament positiu i ha permès millorar molts aspectes del text inicial, però, al nostre entendre, les principals mancances que hem posat de manifest no han quedat resoltes. En aquestes circumstàncies, no podrem donar suport al text que sotmetem. Moltes gràcies, senyor síndic. Primer, com a punt de partida, una constatació. Agraeixo al senyor ministre que jo diria que per primera vegada en aquesta legislatura reconegui que les nostres discrepàncies en una llei són per qüestions ideològiques i no que ens critiqui com sistemàticament ho fa de que votem que no només per portar-la contra el govern. En tot cas, crec que sempre hem exercit les nostres decisions de manera responsable en funció d'apoyar aquelles decisions que són bones pel país i defensar els nostres postulats ideològics. Dit això, i entrant als dos punts que realment crec que sí que són discrepàncies de base en la llei, voldria fer dues puntualitzacions en el que ha dit. Pel que fa a les sancions pecuniàries en tema de menors d'edat, escolti, nosaltres no creiem que el govern sigui l'únic responsable. Evidentment que el conjunt de la societat i, en tot cas, els pares i les famílies s'han de responsabilitat de l'educació dels seus fills. Però sí que pensem que el govern té una funció molt important en educar i promoure que els problemes socials es resolguin. En aquest cas, i vostè ho sap, l'increment de les addiccions en joves. I, per tant, el govern sí que té una obligació de promoure polítiques per lluitar contra aquesta addicció. I aquí ho lligo una cosa, no es tracta de responsabilitzar pares i mares, però es tracta una mica de donar-los una ajuda més important, perquè vostè sap que es troben en situacions complexes a vegades que, ja sigui per situacions de precarietat en la família, ja sigui per situacions de dificultat i de conciliar la vida laboral amb la vida familiar, dificulten aquest control i aquesta educació dels menors. I, per tant, el que dèiem és que no és carregant aquestes famílies amb noves sancions econòmiques pel fet que els seus fills siguin enganxats a la via pública consumint alcohol o drogues que solventem el problema. I aquí anava la nostra mesura a dir. Escolti'm, posem una mesura que afecti directament els menors, que els responsabilitzi d'aquests actes, que segueixin aquesta mesura per reconduir la situació i no carreguem els pares de noves sancions. Dit això, això de cap manera obvia que puguem responsabilitzar els pares de l'educació dels seus fills, i de fet hi ha altres mitjans que poden anar fins i tot fins a la privació de la custòdia o la pàtria potestat dels pares en cas que tinguin desatesos els seus fills. Però realment no estem parlant d'això aquí. Pel que fa al dret de manifestacions, sí, efectivament aquí és el moll de l'os de la gran discrepància nostra en relació a aquest text. I de fet, tindrem ocasió de parlar-ne avui durant el dia, quan parlem del que creiem que és la regulació del dret a no vaga o del dret a no manifestació en propers lleis. I pensem que vostès fan una llei per maquillatge, per dir s'ha regulat el dret de manifestació, però que en realitat els requisits i les càrregues que suposa poder organitzar això fan que la converteixin en un dret i impossibiliten a la pràctica aquest exercici. I aquí diríem dues coses. Primer, les obligacions de comunicació i les obligacions de comunicació. Nosaltres hem respectat que hi hagi d'haver una comunicació, ho entenem, però hi ha situacions que potser no cal comunicar amb 8 dies o amb 45 dies d'antelació una manifestació. Hi ha a vegades esdeveniments que necessiten que es puguin organitzar ràpidament i això amb aquesta llei s'impossibilita perquè hi ha uns requisits mínims de temps. I després hi ha el que creiem que és el moll de l'os en el no dret.
és la responsabilitat que es carregui sobre els organitzadors de les manifestacions. Nosaltres ja admetem que quan s'organitza una manifestació s'hagin de proposar mesures de seguretat i pot ser una mesura tan simple com advertir que el servei de policia estigui convocat a aquesta manifestació per vigilar la seguretat. El que passa és que vostès carreguen i fan responsables directament als organitzadors de les manifestacions. I això posa una pressió tal sobre les persones que vulguin organitzar una manifestació que creiem que desincentiva la possibilitat de fer aquestes manifestacions. I aquí està el moll de l'os. Hauríeu d'anar acabant, sisplau. I acabo, senyor síndic. Aquí està el moll de l'os de la qüestió. I aquí és on creiem que, més que regular la manifestació i el dret de manifestació reconegut per la Constitució, estem regulant el no dret i impossibilitem la pràctica que es puguin fer. Moltes gràcies, senyor síndic. Gràcies. Sí, gràcies, senyor síndic. Només per incidir sobre la darrera qüestió de la responsabilitat dels administradors, jo voldria una mica deixar clar el per què considerem que és excessiva. El text diu: els promotors i els organitzadors de les manifestacions responen subsidiàriament dels danys que puguin causar alguns manifestants, llevat que justifiquen que han adoptat totes les mesures raonables. Aquí està la diferència. Vostès exigeixen i posen la càrrega de la prova en els promotors. És a dir, estan creant la situació d'impossibilitat. Ells han de provar de què han fet el necessari. Nosaltres certament vam demanar, entre períodes menys, d'eliminar aquest tros, aquest d'això. I vostès ens van dir que consideraven que els promotors havien de tindre alguna responsabilitat. El que vam dir, podem estar d'acord. Llavors el que vam proposar és de que una esmena que s'havia presentat, en aquest cas de UL, el que deia que els promotors organitzadors de les manifestacions únicament responen en cas que s'acrediti que no han pres d'això. Per tant, hi havia un tema d'inversió de la càrrega de la prova, és a dir, s'hauria de provar que no han fet aquestes mesures, per tant. Però és que tampoc això ho van voler. Per tant, això demostra ben bé la seva voluntat, és carregar en les organitzacions la responsabilitat de qualsevol cosa que pugui produir durant una organització i, per tant, aquí és on vaig. A la pràctica això impossibilita, perquè qui farà una organització on pot haver-hi molta gent i no tothom es pot responsabilitzar dels actes dels altres. Ha de prendre mesures, ja s'han de prendre, perquè l'obligació de comunicació preveu exigir una sèrie de mesures que es prenen, però aquí estem acabant carregant sobre les organitzacions la responsabilitat dels danys que es puguin cometre i això a la pràctica farà que ningú es veurà amb cor de tirar endavant una manifestació perquè la responsabilitat que incorre és molt gran. I aquí està la gran diferència. Moltes gràcies, senyor síndic.